No sé si tenim un micro per anar passant. En tot cas, fem una primera tanda. Tenim temps. Moltes gràcies a tots per ajustar-vos als temps. I algú té alguna pregunta? Bé, moltes gràcies a tots i totes per haver vingut i haver-nos explicat les vostres experiències. Jo voldria fer una pregunta molt concreta a l'Estrat, i és que des de fa un temps, des de l'empresa privada que gestiona l'aigua a Barcelona, s'estan llançant notícies que nosaltres no tenim el suficient coneixement per poder respondre, i ens estan dient que l'experiència de la remunicipalització de l'aigua de París, doncs, que ha estat un fracàs, no? Diuen l'experiència de París i l'experiència de Berlín. Berlín no t'ho pregunto a tu, però jo crec que de París, i per tot el que has explicat, es demostra que ha estat tot un èxit, no? Nosaltres ho anàvem seguint per notícies que van aparèixer, que baixeu el preu, que entre cometes el benefici havia estat de 35 milions, que ja no es tallava l'aigua a ningú abans que es va anunciar abans que cap ciutat a Catalunya i Espanya, etc. No? Però clar, últimament hi ha hagut com un buit informatiu al respecte i les notícies venien doncs d'Agbar, no? I de Suez. No em reitero, no? Però que deien que havia estat un fracàs la remunicipalització, i si breument podries contrarrestar això que estan dient, no? Abans que respongui l'An, agafem si hi ha dos o tres preguntes més. Allà. Hola, què tal? Hi ha hagut una cosa que ha comentat l'An Lestrat, no? que és certificable, òbviament. Diu que va rebre presents de tots i tal, inclosos els sindicats. No us estranyeu, soc part d'un sindicat, sí. Però els altres no han comentat res, no, dels sindicats. Sembla hi ha hagut pressió a París per part dels sindicats. També és comprensible que els sindicats pressionin degut al canvi que rep les persones treballadores dins de l'empresa, perquè la percepció del canvi cap a no saps ben bé on doncs pot espantar-te, i per tant el representant d'aquells treballadors no sap ben bé com afrontar-ho. Però el que pregunto és, doncs, els altres membres de la mesa, no, com han viscut això, aquestes pressions. Agafem una més, si n'hi ha. Sí, aquí. Jo també volia fer-li una pregunta a l'An, també relacionada amb els sindicats, i és que ell ha parlat de la pressió que va rebre dels sindicats, i jo volia saber com van gestionar o si ens poden explicar si van poder recol·locar aquests treballadors, que suposo que devia ser un argument de pes. Sembla, responem a aquestes o una més després. Doncs, you want to start? Per començar, voldré parlar dels sindicats. Pel que fa als sindicats, a veure, primer, hi ha una diferència. Jo faig la diferència entre els treballadors, membres sindicalistes i líders sindicals. Hi ha una diferència aquí. Aquí hi ha un matís molt important, perquè, per exemple, a Aigües de París, Haute Paris, l'havia dit, el 2006, vam crear una experiència de democràcia social. Això vol dir que per acompanyar el canvi, jo volia, com a presidenta d'aquesta estructura, treballar durant un any i mig, a través de molts seminaris, durant un any i mig,
vas treballar amb representants dels treballadors de totes les categories, de totes les línies, molt oberts, seminaris per repensar el sistema de l'aigua a París i de la nova organització. I això sí que era molt important, perquè això em va permetre de rebre un recolzament de l'estructura de la societat d'economia mixta, llavors tots els treballadors sí que van estar d'acord per crear aquesta nova entitat pública. De fet, sempre hi ha una angoixa quan hi ha un canvi, i aquesta por del canvi va ser transformada a través d'aquests seminaris per molts en una voluntat de canvi. De fet, la dificultat no va provenir dels sindicats ni dels treballadors que treballaven a aquesta societat mixta a SASEP o de París, sinó que dels treballadors que venien del sector privat. Jo no sé com és la llei aquí pel que fa als treballadors, però a França, quan es transfereix una activitat econòmica, es transfereix també el personal que està afectat a aquesta activitat econòmica. I això vol dir que vam transferir més de 250 persones que venien del mercat de Veolia i de Suez, més de Veolia que de Suez. I llavors vam començar a treballar amb el personal i amb els sindicats, i la confrontació més dura va ser amb els líders sindicals dels grans grups, i sobretot líders sindicalistes de Veolia, que van ser molt més durs que els de Suez. I aquí no podria donar noms, però en fi, però sí que podria parlar d'un sindicalista de Veolia que em va dir, i ho dic al meu llibre, per exemple, com a Veolia, perquè és un sindicalista de Veolia, que em deia que cada vegada que hi havia una negociació d'un conveni social o una negociació social important, a cada reunió social sempre acabàvem amb un sobre, amb diners en efectiu dins. A París això normalment no es fa, que es doni un sobre després d'una negociació social. És clar que molts perdien si les aigües de París esdevenia una entitat pública. I hi ha hagut casos de corrupcions, de tota mena d'interessos, etc. Tot això es paga, i es pagava de maneres molt, molt diverses. I llavors aquesta diversificació era molt difícil d'afrontar, i com vam poder avançar perquè vam seguir mantenir aquesta decisió, i perquè vam contraatacar, si voleu, pel que fa al personal. Llavors vam treballar amb el personal ja directament. Jo, quan vaig veure que els sindicats dels grans grups, els més durs, alguns no eren tan durs, però els més heavies, jo vaig treballar a nivell confederal, llavors jo vaig intentar organitzar contrapoders per contrarrestar, si voleu. I tot i que els obstacles eren molt durs, i aquí torno a l'exemple de Veolia, per exemple, però quan vam transferir el personal, vam tenir molts cops baixos, però en fi, el final del contracte era el 31 de desembre del 2009. El 31 de desembre tenim més coses que fer que posar-nos a treballar en recursos humans. El 31 de desembre es festeja, però en fi, el 31 de desembre els dirigents de la General des Eaux, Veolia, van augmentar. Pel que fa, van augmentar els salaris d'una part del personal transferit, ens van passar gent que no tenia res a veure, que no estaven a posicions de direcció, els van promoure el 31 de desembre, i llavors ens van transferir personal que de sobte, per alguns, ens costaven moltíssim més diners, perquè l'últim dia els van augmentar el salari, l'últim dia els van fer promocions, i llavors vam haver d'acceptar persones que no estaven qualificades, que no tenien el nivell. Però és clar, quan es transfereix el personal, es transfereix amb tot el que té. Per exemple, aquest és un cop baix que ens van fer, és clar, amb l'ajuda d'alguns sindicalistes, però en fi,
però vam tenir cops baixos d'aquests molts. Però jo, per exemple, quan vaig treballar amb el personal sindicalista, no els líders, llavors vam fer una contraaliança, si voleu, amb ells, i com l'harmonització es va fer d'una manera global en favor dels empleats, primer vam crear contractes nous i el conveni col·lectiu també va ser harmonitzat a l'alça, si voleu, i llavors els treballadors van veure que tenien interès d'una manera global per formar part d'aquesta nova entitat, i alguns sindicalistes ja no podien tenir aquest discurs frontal contra la municipalització, i amb el temps ho vam fer, els vam convèncer. I perquè veien els treballadors sobre el terreny que tenien interès i que hi sortien guanyant. I també els grans grups evolucionen, i abans els grans grups tenien una mica una lògica industrial, fins i tot al principi no era només financera, però ara els grans grups només segueixen una lògica, financera, però d'altres... llavors ens venien a veure persones, ens deien, al principi no estàvem convençuts, però ara veiem aquesta lògica financera i veiem que ens interessa tenir una gestió local, fins i tot empreses de fora, perquè una empresa pública com Aigües de París no enviaria personal, no sé, a qualsevol altra ciutat. El nostre personal seguirà a París, el personal. Hem acceptat personal transferible, però no vam acceptar l'altre personal perquè només treballaven en un 5% o 10% a la, 10% a la ciutat de París, però si no, tenien altres contractes a d'altres ciutats. I llavors el discurs va canviar. El discurs dels sindicats va evolucionar cap a, per estar més a favor de la gestió pública. La primera pregunta, la desinformació, en fi... En fi, segueixen explicant que és una catàstrofe a París, però en fi, no sé què dir. L'únic que et puc dir és que no, i punto. I, però en termes factuals, si això sí que fos una catàstrofe, potser l'ONU no ens donarien un premi. No ens recompensarien el servei. Hem tingut un reconeixement durant 5 anys seguits d'un organisme internacional que diu que tenim un bon servei als consumidors i als clients, i això no és una anècdota. El 2014 hi va haver altres eleccions. Jo després de 13 anys estava fins al monyo, no volia presentar-me ja més, perquè havia donat molt de temps, havia sacrificat molt, i 13 anys de la meva vida estava fins allà, i llavors jo vaig dir que no volia representar-me a les eleccions, i havíem creat ja l'entitat, però l'oposició que el 2010 havia ens havia portat a tribunals contra la creació d'aquesta companyia pública, l'oposició de dreta no va demanar un retorn a la gestió privada. I això és molt important, perquè si fos això una catàstrofe tan de tals magnituds, fins i tot l'oposició municipal de dreta, que estava contra la gestió pública de l'aigua, no va defendre el retorn a la gestió privada. I això per mi és una de les grans respostes, perquè si això fos tan catastròfic a nivell polític, a nivell ciutadà, la gent diria, no, volem tornar a la gestió privada. I per què no ho han fet? Sí, hi ha una campanya de desinformació, perquè només els queda això. Només els queden els fake news a la manera del Trump. I llavors l'únic que puc contestar és que la realitat demostra totalment el contrari. En relació a les pressions que comentaves dels sindicats, jo també he de dir que a Terrassa en cap cas no vam rebre pressions ni per una banda ni per l'altra. Sí que és veritat, doncs, que com és obvi vam tenir una relació molt fluida des del primer moment per parlar de tot el tema de la subrogació del personal, que d'altra banda està garantida per llei. Vam tenir una relació també molt directa des del primer moment amb el comitè d'empresa, amb tots els treballadors directament. Vam fer una pila de reunions perquè evidentment hi havia molt neguit, entre altres coses perquè la concessionària els deia mentides, no? I havíem de fer cada setmana reunions per negar moltes de les coses que els deien i per garantir els seus drets. Sí que és veritat que
jo sí que vaig trobar a faltar posicionaments clars dels sindicats, no tant a favor del procés de municipalització, que jo puc arribar a entendre que no ho facin, però en el moment doncs, que va ser més complicat, no? Que hi havia tots els atacs, les amenaces a la democràcia i a la sobirania municipal, sí que vaig trobar a faltar un posicionament dels sindicats majoritaris en contra d'aquestes pràctiques de les multinacionals. Això ho vaig trobar a faltar. En el nostre cas, hem treballat de la mà dels treballadors, amb posicionaments al ple portat per ells mateixos, no? pels sindicats dels treballadors, a favor de que municipalitzéssim la gestió de l'aigua i preservéssim els drets laborals. I entenc que per tota la gestió, no? Com deia, que tot el projecte que presentàvem aportava, no? tots aquests avantatges laborals. D'una banda, començàvem ja a treballar amb quin és el conveni amb el que havien de treballar per recuperar també tots els drets socials que sí que tenen els treballadors de l'Ajuntament, doncs que també els tinguessin els de l'aigua, en començar a treballar amb aquest conveni. I al mateix temps, doncs, nosaltres incorporàvem treballadors, representants dels treballadors al Consell d'Administració de l'empresa, de manera que els hi dones aquesta veu que en aquest moment amb l'empresa privada no tenien, i de la mateixa manera que si la teva intenció és que la gestió sigui pública, també ho era, tant com podíem amb el tema dels treballadors, perquè la previsió era doncs, que el call center, que ara estava privatitzat per una empresa, doncs, fossin treballadors contractats directament, de manera que ampliàvem bastant el nombre de treballadors, no? El call center amb temes d'inspecció i de lectura de comptadors i tot allò que podíem, doncs, també ho fèiem des d'allò públic i no subcontractant amb altres empreses i amb unes condicions laborals més precàries. De manera que quan treballes des de lo públic pel servei públic i per enfortir-lo, si ho fas des d'un punt de vista de respecte pels drets laborals i això, doncs, nosaltres ho hem fet sempre al costat dels sindicats i amb el seu posicionament a favor d'això. És més, ara que ho han tombat, justament aquests dies, aquest matí em deia l'alcalde que s'havia trobat amb un dels treballadors de Sorea pel carrer, amb un dels operaris que anàvem a subrogar el contracte des de l'Ajuntament, i que ens encoratjava a tirar de nou endavant aquest projecte de municipalització si les majories polítiques ens ho permetien a l'Ajuntament. Per tant, jo crec que el recolzament era profund i ells ens explicaven com estaven de desil·lusionats que no hagués pogut ser així amb aquest intent, que serà molt proper. Gràcies. En el nostre cas, deixeu-me que semblarà que sigui una excusa, però per situar la governança d'aquest procés, penseu que no només podem estar al govern, però no hi ha un acord de govern de remunicipalitzar l'aigua a l'àrea metropolitana, i això també fa que tots els treballs i les interlocucions siguin més difícils, i en molts casos pots tenir el govern però no pots tenir la majoria en el ple, i això també, no? fa que tu puguis avançar però que tens una debilitat. No? Jo sí que perquè és veritat que en altres moments, si tens la majoria en el ple, si tens un govern, jo crec que pots arribar a facilitar més la comunicació. I aquí per mi és un element clau saber quin serà el paper del PSC en tot el que està passant. Jo crec que això ho hem de poder aclarir, perquè a més el PSC té moltes veus i molt diferents i molt plurals, i per tant jo crec que és important parlar molt amb ells. No? En el moment en què estem, perquè també nosaltres per això dic, com que encara no hem obert un procés de remuneració formal, encara no estem, podríem dir, en taules de treball conjuntes. Què hem detectat? A través de xarxes socials, perfils que no sabem si són reals o no, d'uns treballadors que s'autonomenen ambaixadors de l'aigua, que és una figura que sí que sabem que s'ha creat dintre la companyia, en el que són molt agressius i en el que d'alguna manera és un atac constant contra nosaltres, tot i que no haguem fet res constantment, no? de dir, i expliquen no? les 7 plagues d'Egipte, que els volem fer fora, que els hi baixarem les condicions laborals, que som el dimoni, que no... Bueno, llavors, això existeix, però en canvi, en el moment que hem pogut contactar amb treballadors i amb sindicats, el que hem detectat és molta desinformació i que reben molta manipulació per part de la companyia. No? I de fet, un neguit no resol. Penseu que si es confirmés la sentència diu que Sant Joan d'Espí no forma part del Servei Metropolità de l'Aigua. La sentència diu que la part de sanejament ha de tornar a ser una empresa pública. La sentència diu que la majoria de municipis estaran en una situació de precaris. La sentència diu que hi ha uns altres municipis que estaran en contracte vigent. La sentència diu que, clar, això s'ha de licitar. I dic, però quina proposta us ha fet l'empresa? Perquè això ho desfà tot. I llavors nosaltres estem convençuts que una resposta pública metropolitana és la millor de les solucions per a aquests treballadors. El problema és que, clar, quan comences a parlar,
et dones comptes que només els hi ha arribat soroll i pors, però és que no tenen cap certesa de res. Dic, però bueno, però si, i si s'ha de licitar, què preferiu, que es liciti o que ho faci l'empresa pública? Ah, no, diu, si s'ha de licitar, dic, bueno, és que va d'això la sentència, va de que no es pot adjudicar dit, no? I perquè, per entendre encara més la complexitat, les últimes maniobres que ha fet la Societat d'Economia Mixta, en la que nosaltres no tenim, és precisament ens hem presentat a les platges de les Illes Canàries. Ara ja estem gestionant platges d'Illes Canàries, clavegarams d'altres municipis de fora de l'àrea metropolitana, amb la qual s'està creant una xarxa de concessions creuades vigents que la sentència anul·la el dispositiu empresarial i tens una sèrie de concessions vigents que es despleguen amb una, quan els vam dir, escolti, en el marc d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia recorreguda al Suprem, deixi de presentar-se a concessions perquè vostè està introduint una debilitat institucional i això té a veure amb els treballadors. Què els diran als treballadors de les Illes Canàries que fan platges? Si us plau, parin, van dir que no, que ells no tenien per què parar i que seguirien amb aquesta política. És que demà podem tenir treballadors de l'empresa metropolitana de l'aigua o de qualsevol país d'Europa. És que és una temeritat el que s'està fent i, per tant, aquí és on jo crec que, com a mínim, jo crec que sí que hem de millorar la interlocució. És cert que encara no tenim un acord pres com a àrea metropolitana, però hi ha una, bueno, jo crec que hi ha un risc laboral i una no resposta, jo crec, sensata i racional a la situació en la que estan, que és molt preocupant, i sí que crec que amb una subrogació, amb una empresa metropolitana, jo crec que podríem donar una gran resposta a moltes de les aspiracions que tenen. Hi havia dos tons de paraula demanats més. És tard, fa molta calor, però aguantem una ronda més i tanquem perquè tots volem marxar, tot i que ens podíem estar aquí molta estona. Hola, bona tarda a tots i a totes. A veure, jo crec que aquí està en joc una cosa que és la gestió pública i la gestió privada. I la punta o l'inici és l'aigua, però és que tenim molts serveis bàsics que passaran per aquest recer que diem. És a dir, els residus, neteja, l'energia, tots aquests serveis que estan privatitzats, algun dia, si no vol, podrien ser remunicipalitzats o municipalitzats, perquè alguns no han estat mai, però podrien ser-ho. Jo crec que l'experiència que heu expressat vosaltres és la sempre. És a dir, primer pressionem, després fem por i després intentem fer el que sigui, xantatges, el que sigui, és igual. La qüestió és mantenir el poder d'aquestes empreses perquè es dona calés. Perquè després, si demanem informació, no hi ha. Mai justifiquen que la gestió privada és millor que la pública. I ho veiem en molts serveis, que diuen, no, és que el problema és personal, del personal. No, és que el personal, quan es posa de baixa, a l'empresa privada no reposen el personal, perquè això reduir beneficis. Vull dir que ens han venut un mantra de que la gestió privada és millor que la pública quan mai s'ha pogut justificar. Jo crec que a darrere de tot això també hi ha una altra cosa, que és l'empoderament de la gent. No hem de deixar que els manin o que algú els manin, sinó que hem de manar nosaltres junt amb el nostre representant, que per això votem, per això els triem. I aquesta és la gran por, crec, que tenen les empreses privades. Que, bueno, si el seu negocit o el seu benestar, doncs se'n van orris. Mira, gràcies, bon dia. Bueno, gràcies. Soy Juan, de Terrassa. A veure, algunes reflexiones. Creo que la palabra que habéis nombrado más es la de repensar, ¿no? A l'hora de repensar la gestió de l'aigua, Pilar hablava de repensar també el govern de l'aigua. Nosotros en Terrassa hablamos también de repensar la política y repensar el papel de la ciudadanía en el gobierno, ¿no? Del agua y de todos los demás, ¿no? En ese sentido, o sea, y la pregunta que os quería hacer, tomarla con mucho cariño, porque os la hacemos de esa manera, es cómo entendéis vosotros el tema de repensar la política y repensar el papel de la ciudadanía en estos procesos. Porque en ese sentido sí que tenemos importantes discrepancias aún desde las alianzas, es decir, desde lo que es el papel del movimiento ciudadano, el rol de los grupos políticos, el rol de los gobiernos. Creemos que
que el avance está en la complicidad y en el trabajo colaborativo, ¿no? Pero nos cuesta horrores. En el debate de la creación del Observatorio de Tarrasa, la discusión clave ha residido en dos palabras. ¿Esto es un órgano de participación o esto es un órgano de colaboración? Es decir, ¿un observatorio es un espacio de colaboración y de concertación para la construcción conjunta de políticas del agua o es un órgano más de participación donde venís y opináis sobre lo que nosotros hacemos y decidimos? Doncs, que jo crec que amb aquesta pregunta podem tancar la... Podem tancar la xerrada. Qui vol començar? Jo. Vinga. Doncs jo crec que és la clau de volta realment, no? Perquè bueno, el que deia que intenti... O sigui que el que diem sempre estem amb la gestió de l'aigua, però per nosaltres el que és important també és la governança de l'aigua, no? Jo a mi aquest concepte me'l vau ensenyar a vosaltres. I per això jo us considero que teniu la gent de la taula de l'aigua de Terrassa que heu fet aquest repensar l'heu fet durant molt de temps, no? I l'heu fet molt profundament d'una manera molt col·lectiva. No? He obert aquest debat i heu estat capaços de mostrar-nos, no? de crear un model nou, no? En el que quan nosaltres intentem incorporar això, no? Diem el que és també un òrgan decisori de com ha de ser, no? O sigui, la ciutadania ha de poder formar part de la presa de decisions respecte a l'aigua, i això és la governança de l'aigua, no? Que també decidim, no només escoltar opinions, sinó també decidir sobre allò que fem. I de quina manera podem incorporar aquesta presa de decisions amb aquells mecanismes que des de l'administració hi muntem, no? O sigui, d'una banda això, d'una banda com fem aquests mecanismes, jo entenc que hem de ser capaços de crear consells d'administració on tingui veu la ciutadania i tingui veu i vot, que aquesta ciutadania sigui amb una representació formal, o sigui, no sigui, bueno, aviam qui triem, sinó que tingui una representació formal i vingui representant i el que aporti allà sigui fruit d'un debat, que aquest debat sigui d'una manera autònoma, on les forces polítiques ens hi puguem quedar a banda. Jo crec que quan vam fer la reflexió amb vosaltres, no, per la banda d'aquests consells, on la presidència no fos d'un polític, com són normalment, no, els consells que tenim de participació, els polítics presidim aquests consells, doncs, amb presidències a banda, amb recursos econòmics propis, no, que els puguin permetre fiscalitzar aquesta gestió de l'aigua, perquè si no al final és veritat que són papers testimonials. Doncs d'una banda això, no? Com s'incorpora en la presa de decisions el ciutadà i també el que dèiem un principi, no? Per poder fer que la gestió pública li plantem cara realment a totes aquestes grans corporacions que tenim, que les tenim amb l'aigua o com comentava el company abans aquí al fons, no? O sigui, les grans empreses que se'ns fiquen als ajuntaments per gestionar allò que mou diners, no? Com és l'aigua o com és la recollida d'escombraries, no? Que també és un gran consorci d'empreses potents movent diners a costa dels veïns i les veïnes. Doncs com som capaços d'empoderar-nos per fer front amb això, perquè a vegades des de la política institucional no n'hi ha prou. Perquè en el nostre cas, ho he dit abans, però tots els partits de dretes i el PSC és qui ens tomba això, és qui ens tomba que puguem fer públic l'aigua. Per tant, com hem de poder sumar-nos als ciutadans per poder fer front amb aquests papers que a vegades són els partits que sembla mentida, no? que els estem pagant amb diner públic i el que estan responent són a interessos privats. Dues coses. Jo crec que l'element clau és el que ha comentat, no?, aquell senyor d'allà darrere, quan comentava allò de l'empoderament ciutadà. Realment això és així. I a Terrassa ho hem pogut veure, no?, en tot el procés de l'aigua. Quan sorties al carrer i parlaves amb la gent d'això, la gent no en tenia ni idea. No en tenia idea ni de què són les municipalitzacions, ni de com és la gestió dels serveis públics. La gent al final que et deia, jo obro l'aixeta i surt aigua, i a mi no em vinguis a explicar històries. Jo crec que el debat realment està en explicar a la gent, el repte és explicar a la gent què hi ha darrere d'això. I explicar, no?, el que comentava l'Eloi, que hi ha gent que està fent negoci d'aquests temes
i si es fan consultes i a Terrassa per això no l'hem fet, no podem preguntar vostè està d'acord amb la municipalització de l'aigua si la gent percep que no hi ha un problema a l'aigua a Terrassa. Hauríem de fer una altra pregunta. Vostè està d'acord que hi hagin empreses, que hi hagin persones que s'estiguin lucrant d'un bé públic? I la gran majoria, 90, més del 90% dirien que sí. Jo crec que hem d'anar també no, a canviar el llenguatge i a parlar perquè la gent ens entengui i a fer més pedagogia, i això és el que, una mica el que han fet a la taula de l'aigua. Respecte als òrgans que comentàveu, crec que això s'ha de replantejar tot el sistema de participació, no només amb aquest tema. No? Jo tampoc no puc parlar gaire en propietat perquè fa 8 mesos que vaig marxar i no he pogut estar no, en les negociacions de l'Observatori ni del Consell de l'empresa, però jo entre altres coses me'n vaig anar al PSC per moltes discrepàncies ideològiques de fons, entre altres coses per temes com la participació ciutadana. Jo crec que el moment i l'èxit de la participació arribarà al moment que la gent estigui empoderada, que els ciutadans siguin experts del que vulguin, no de tot, perquè a vegades ens pensem que la gent entén de tot i que s'han de fer sortejos aleatoris perquè la gent participi en els òrgans, no. Podrà la gent, que la gent sigui experta i després que aquests ciutadans puguin arribar a formar part de consells d'administració de les empreses públiques, no de consells consultius on se'ls va informar i s'acaba la reunió i després ja ningú se'n recorda de res, no. Que formin part, en lloc de tècnics municipals o de polítics, que siguin els ciutadans empoderats, formats, els que formin part dels consells d'administració. Jo crec que aquest seria l'èxit del sistema de participació i crec que hem de treballar perquè sigui així, i per això passa per l'empoderament i per parlar molt clar a la gent i explicar molt tot el que hem explicat avui, tot el que hi ha darrere no? de la gestió d'un bé públic. Tot això la gent ho ha de saber, perquè la gran majoria de gent no ho sap. Fins i tot penseu que Terrassa es va fer una enquesta i la gran majoria de gent, un 80% de ciutadans, pensaven que la gestió era pública ja. I era privada des de fa 75 anys. Vull dir que s'ha de fer molta pedagogia encara. Potser per dir alguna cosa diferent, jo potser separaria la part de com fem la coproducció de polítiques públiques conjuntament, no? On aquí podem, no? Podem per l'observatori, els espais de participació, de deliberació, com aconseguim vincular no? presa de decisions efectiva, que això ens ha de portar a una, no? a una millora constant, de potser el paper de la ciutadania en la transformació. I crec que que no és ben bé un espai de participació. O sigui, jo no m'he trobat en cap espai de participació que s'hagin qüestionat les maneres de fer. Vull dir, si el que estem és trencar el silenci, el canvi, jo crec que és mobilització, incidència política, denúncia, pressió, carrer, tenir veu als mitjans, i aquesta participació la necessitem molt. O sigui, no, jo crec que no ens en sortirem si la ciutadania la posem en uns espais de participació, li donem tota la informació, decidim les tarifes i tal, i la traiem del carrer, no? I per tant hem de trobar l'equilibri, però jo ara mateix, per fer front als reptes que tenim amb l'aigua, o a mi em va molt bé que quan no, et diuen perquè opinis, sàpiga que hi haurà tres entitats que també opinaran d'aquell tema i que hi haurà veu, posaran el seu punt de vista, posaran la seva crítica, i que un dia recolliran firmes, un altre dia denunciaran, i això no ho sabria encapsular en un espai de participació. Allà l'he de tenir, i allà hem de reflexionar, hem d'afinar, hem de fer una millora constant, però ara mateix crec que necessitem, o sigui, jo crec que tots hem sigut conscients que estem plantejant un canvi que a l'altra banda tenim un enemic molt gran, no? I per tant no resoldrem el repte que hem d'abordar, malauradament, amb un espai de participació que l'hem de tenir. Jo crec que necessitarem també carrer i força ciutadana. Només amb poques paraules, potser per concloure sobre l'experiència que hem tingut a París, vosaltres hem insistit molt sobre el tema de la democràcia. Jo crec que això ha de veure amb un tema que és fonamentalment democràtic, i és que els grans grups que són potents des del punt econòmic, financer, però des del punt de vista de poder polític també. Ara aquests grups s'atorguen drets
que no són els drets d'actors econòmics, sinó que van més enllà, i per mi és l'amenaça més gran. O sigui, sobrepassen les seves prerrogatives econòmiques i entren al terreny polític. Això ho hem vist a París i a d'altres ciutats. Ara consideren que no només no han de donar compte i responsabilitzar-se, sinó que ells poden tenir un paper en l'estratègia, la política del servei. Pensen que són suficientment poderosos per poder fer pressió perquè aquesta persona o l'altra sigui anomenada o designada amb un càrrec polític, i aquestes prerrogatives van més enllà que només el caràcter econòmic de la seva activitat. I aquí tenim un problema democràtic. Si aquestes corporacions fossin tan segures de la validesa, de la legitimitat de la seva activitat, per què llavors estan... Per què són tan reticents perquè hi hagi un debat, que hi hagi l'expressió d'una opinió diferent? Per què aquestes corporacions no volen obrir els seus comptes i llibres comptables a la transparència? Per què són tan reticents a donar informacions? I llavors aquí tenim un repte que té a veure amb l'aigua, però és un repte que té a veure amb la democràcia d'una manera molt més general, perquè aquestes grans corporacions, sigui en aigua o en qualsevol altre servei, dicten a les ciutats, a la població, a l'organització institucional, el que és bo i el que no és bo per la població. I quines són elles per poder donar, per poder dictar això? Jo crec que és un problema democràtic, perquè va més enllà que només el servei de l'aigua. I és veritat que nosaltres, quan hem intentat posar en escena aquests interessos entre els ciutadans, l'administració, l'Ajuntament, els empleats, potser tothom, tots els col·lectius no tenen els mateixos interessos, però s'ha de tenir un debat entre interessos divergents i hem d'arribar a un punt d'acord sobre una bona estratègia, i aquesta estratègia ha de ser sotmesa a un debat, que hi hagi una concertació i després hi haurà un vot per decidir, però tot això s'ha de fer amb coneixement de causa, i això és el que no volen els grans grups. Per això hem de dir això als ciutadans, hem de lluitar per dir al ciutadà que la vostra factura no només ha de pagar l'aigua, però què heu de tenir a més de la factura? Voleu que les decisions siguin democràtiques, o una persona en un despatx decideixi sobre un contracte d'una manera legal o il·legal, que aquesta persona decideixi sobre el vostre esdeveniment i el futur, sense que hi hagi cap mena d'avaluació, cap mena de control, cap mena de possibilitat de canvi? Jo crec que el problema fonamental, més enllà dels serveis essencials, dels béns comuns que hem de preservar, el problema més fonamental és aquest repte democràtic. Moltes gràcies a tots i a totes per les intervencions. Ho deixarem aquí. Jo crec que ens quedem amb aquesta última pregunta, aquestes últimes intervencions, no? Penso que la idea de democràcia que fa mesos que donem voltes a Barcelona, no?, d'aquests atacs que està patint la nostra democràcia, perquè estem treballant per tenir un nou model de l'aigua a la ciutat i a l'àrea metropolitana, igual que han fet a Terrassa, igual que han fet en altres ciutats, l'han reafirmava que això també passa en altres llocs. Jo crec que només queda seguir donant veu, seguir fent jornades com aquestes, agrair molt les intervencions, perquè crec que són imprescindibles, seguir tenint aquest diàleg, agrair molt als que heu vingut, als que heu aguantat, suportat aquesta calor insuportable durant 2 hores, i dir que seguirem al setembre amb més jornades com aquestes, més espais de treball, i seguir construint aquest model que volem. Gràcies.